Hola amics! Feia temps que estava esperant poder fer aquesta manualitat amb vosaltres. Farem unes espelmes en forma de refresc per qualsevol festa o celebració especial. Necessitarem 10 espelmes de color blanc, un escuradents, plastidecor negre i de color marró, necessitarem també un clip, necessitarem un cúter, una ampolla de Coca-Cola buida i un cassó. Anirem partint l'espelma a trossets per poder-la ficar dintre el cassó i aprofitarem la metxa de dins. Aprofitarem dues metxes de dues espelmes. Anirem fent esmiquetes, anirem esmicolant, anirem tallant els trossets de cera perquè així serà més fàcil que se'ns pugui desfer i aprofitarem aquestes dues metxes. La resta les podrem tirar. Agafarem un plastidecor sencer negre i la meitat del de color marró i ho posarem al bany maria a foc lent. Mentrestant, agafarem les dues metxes i les ajuntarem. Agafarem el clip i l'ajuntarem en un extrem de les metxes, que ens farà de pes perquè ens pugui entrar a dintre l'ampolla. Traurem l'etiqueta de l'ampolla i reservem l'etiqueta. Agafem la metxa i amb el pes el deixem caure fins al fons. Amb l'escuradents farem un nus i el subjectarem a la part superior de l'ampolla. Un cop tot desfet, parem el foc i el deixem 5 minuts a reposar. Un cop passat els 5 minuts, ja el podrem abocar a dintre l'ampolla a poc. Desfem les dues espelmes que ens quedaven per la part superior de l'ampolla i un cop estiguin ben desfetes, esperarem que estigui ben freda la part que hem ficat negra i un cop estigui ben sòlid podrem afegir la part superior de la cera blanca perquè no se'ns barregin els colors. Un cop ho tinguem tot ja ben sòlid i s'hagi refredat de la cera, ja podrem extreure tot el plàstic de l'ampolla. Amb l'ajuda d'un cúter farem petits talls i anirem arrencant amb cuidado tots els trossos dels plàstics de l'ampolla. Per acabar, col·loquem l'etiqueta al seu lloc i ja tindrem la nostra espelma especial! La Clàudia ha estat molt contenta de fer aquestes espelmes tan especials i divertides. Espero que vosaltres també ho disfruteu i les aprofiteu en les vostres festes. Adeu!